Més de 400 persones han tallat la Gran Via de Sabadell per protestar contra les retallades en educació. Professors, pares i alumnes han sortit al carrer per defensar els drets dels estudiants. Juan Manuel Quintela ha estat nomenat definitivament comissari de Sabadell. L'alcalde l'ha rebut a l'Ajuntament i l'ha encoratjat a seguir protegint els ciutadans. La Junta General d'Accionistes de Banc Sabadell ha posat en marxa una ampliació del capital social de fins a un 43%. L'objectiu és enfortir l'entitat davant les noves exigències financeres. El grup barceloní Els Amics de les Arts acaba de treure el disc Espècies per catalogar. Aquesta setmana ha passat per la ciutat a signar exemplars del nou àlbum. La Junta General d'Accionistes de Banc Sabadell ha posat en marxa una ampliació del capital social fins a un 43%. L'objectiu és enfortir l'entitat davant les noves exigències financeres del Consell d'Europa i l'Autoritat Bancària Europea. L'ampliació, aprovada el dijous en una junta extraordinària, està adreçada als accionistes titulars de drets de subscripció preferents i ascendirà a 86,4 milions d'euros. Aquesta nova mesura posarà en circulació un màxim de 69 milions de noves accions ordinàries, que se sumaran als 1.600 milions d'accions que actualment conformen el capital social de Banc Sabadell. El president del Banc Sabadell, Josep Oliu, ha matisat que, malgrat que l'ampliació de capital no completarà definitivament l'absorció de la CAM, sí que pot establir una base sòlida del capital imprescindible i els sanejaments necessaris de l'entitat. El Consell d'Administració, delegat per la Junta General, serà qui decideixi en virtut de les condicions del mercat i dins el termini màxim d'un any, quan s'ha d'efectuar l'ampliació per tal de garantir-ne l'èxit. Dimecres va tenir lloc una jornada de mobilitzacions on el punt àlgid va ser l'aplec d'unes 400 persones que van tallar la Gran Via durant tot el migdia. La concentració, convocada per AMPAs i professorat de tot Sabadell, es va situar a l'alçada dels serveis territorials d'ensenyament del Vallès Occidental. També, dimecres, es va convocar una manifestació per mostrar el rebuig a la repressió policial desplegada a València, on van participar diversos instituts públics i organitzacions com el CSA, la Mecànica o l'Assemblea de Joves de Sabadell. El recorregut va començar a les 8 del vespre a l'Ajuntament i va seguir per tot el passeig per finalitzar cap a les 9 a la seu del PP, amb la lectura d'un manifest. A aquesta concentració van acudir-hi estudiants de l'IES Ribot i Serra, que al concloure l'acte van decidir tancar-se a l'institut on van passar la nit per organitzar properes accions i teixir una bona organització. Juan Manuel Quintela ha estat nomenat de forma definitiva comissari del Cos de Policia Nacional de Sabadell. Manuel Bustos, alcalde de Sabadell, i Joan Manau, regidor de Seguretat Ciutadana, han assistit a l'acte. El comissari ha dit que continuarà vetllant per la seguretat dels ciutadans. Es verdaderamente un honor dirigir esta comisaría y representar al Cuerpo Nacional de Policía en esta ciudad y comarca. Per la seva banda, l'alcalde ha recordat que a Sabadell la Policia Nacional funciona de forma coordinada amb els Mossos i la Policia Municipal i que aquesta és la garantia d'èxit. Per tant, a nosaltres és una garantia que som una ciutat capital en el que els tres cossos estan funcionant d'una manera coordinada per garantir, com deia, els nostres drets com a societat i com ciutadans. Segons Bustos, la policia d'aquí és un referent al Vallès Occidental. Les restes medievals descobertes al solar del carrer Les Valls han estat declarades bé cultural d'interès nacional. Sabadell suma al seu patrimoni històric les troballes arqueològiques fetes a la parcel·la que abans ocupava la llar d'infants Cau Catau. I el fossat de la vila fortificada de Sabadell del segle XIV, que rodejava tot el que era el nucli antic. Abans Sabadell estava murallat i el que hem trobat han sigut uns trams de quasi uns 20 metres de llarg de la muralla, una bestorra que hi estava associada i el fossat defensiu, que el fossat defensiu és una gran rasa que hi havia ben bé davant de les muralles i que rodejava tot el perímetre de la ciutat. Les excavacions iniciades al setembre han deixat al descobert un tram d'uns 20 metres de muralla, una torre que indicava la situació d'un dels portals de la vila i una part del fossat, que datarien del segle XIV. Ens pressuposàvem que per aquest solar més o menys passaria o haurien de passar les muralles.
ja per la topografia dels plànols antics del segle XIX, que sembla que marquin aquí un parcel·lari que tancaria la ciutat, pel mateix nom del carrer Les Valls, que això és com un topònim identificatiu dels fossats. Diguem-ne, fossat i vall són... Aquestes troballes corroboren l'existència del nucli urbà medieval sabadellenc documentat del segle XIII. Una clara evidència en són les monedes de Jaume I, així com les peces ceràmiques trobades que estarien situades en alguna de les cases dins el nucli emmurallat. El que és material arqueològic que ha sortit aquí, que són això, peces de ceràmica, han sortit bastantes monedes medievals de Jaume I. Això ho tenim els arqueòlegs perquè s'està fent el seu estudi, el seu inventari, la catalogació. Els treballs arqueològics també han permès recuperar un carrer que havia quedat inutilitzat des del 1922. Es tracta de la continuació del carrer Jesús, que podria ser del segle XVI. Els arqueòlegs destaquen el fet d'haver trobat restes de diferents èpoques en un espai tan petit, ja que els permet dibuixar una seqüència històrica completa. Tingut aquest espai fins al segle XIX, inicis XX, en què hi ha hagut obradors de ferreria, hi ha hagut cases senyorials, etc. Tota l'evolució des del 1300 fins a l'actualitat. Així doncs, el títol atorgat de Bé Cultural d'Interès Nacional garanteix que les restes no seran destruïdes i que el Departament de Cultura de la Generalitat en farà un seguiment de les prospeccions. El patrimoni fa que els elements defensius i militars, tipus torres, castells, ja immediatament es converteixen en bé d'interès cultural. I això fa que no es puguin, diguem-ne, malmetre i hi hagi la possibilitat d'incorporar-les en el projecte arquitectònic. Al tractar-se d'un solar privat, el propietari de la finca haurà de demanar permís per fer qualsevol tipus d'intervenció, malgrat que sí que podria construir-hi al damunt, de manera que les restes tornarien a quedar ocultes. Aquest dijous, el Fons Monetari Internacional feia pública la seva valoració positiva respecte a les mesures preses per l'executiu espanyol. No obstant, la reforma laboral segueix sent un punt de fricció entre el govern d'una part i els sindicats i l'oposició de l'altra. Des de Canal Català Vallès hem volgut saber què n'opina la gent del carrer i hem sortit a preguntar als ciutadans. És una bestialitat el que hem fet, per la joventut i per tot. No crec jo amb el que estan fent. Es una vergüenza, porque ya no miran ni por la juventud, contratos precarios y además abaratan, o sea que ya el despido es casi prácticamente libre. Es una verdadera vergüenza. Perjudicará a algunas personas y a otras las favorecerá. O sigui que no tengo ninguna opinión demasiado concisa sobre si es mejor o no. Te pueden echar cuando quieran, te bajan los sueldos y no está bien. Un desastre. Això per mi que és un joc que ja s'esperava a la COE que canviés el govern perquè sabien que l'Audo seria favorable amb ells. Pels treballadors, un desastre. Jo no crec que creï llocs de treball, al contrari. Jo crec que no haurien de fer tanta reforma, ja que hi ha coses, per això que està mig està bé, doncs no ho reformin més, ja que empitjorarem encara més. Jo crec que si ha d'anar per bé i s'ha d'arreglar això, doncs intentarem d'adaptar-nos una mica als moments que estem vivint. Pues que muy malamente, la verdad, porque todo lo que se había conseguido en todos estos años por mis padres, y gente mayor como mis padres que han luchado y ahora no sirve para nada. A ver, la verdad, yo creo que es un desastre. De cara para el empresario, muy bien, pero de cara para el currante... Sembla fatal perquè tot el que estan fent no és per fomentar la contractació, sinó que és per facilitar que posin la gent al carrer i teòricament el que es necessita és que la gent treballi, no que els posin al carrer. Els treballadors hem perdut molt. Amb la reforma aquesta dona la sensació de que les mesures que es tomen són més per favorir l'expediment que per contractar, perquè dona tota llibertat a l'empresari a poder baixar sols quan vulguin i despedir quan necessitin, i ja està, perquè cap empresa justifica que guanya calés. Sempre justifiquen que no guanyen calés per no tributar, és un tema de tribut, així que penso que els treballadors hem perdut bastant amb aquesta reforma. Doncs, que és una estafa i que només va bé pels empresaris i això ens portarà encara una pitjor precarietat laboral, sobretot pels joves, que ara mateix estem
estem sense feina i això encara ens costarà més de trobar una feina, no sé, digna com per poder començar una vida normal. Davant d'un panorama econòmic on l'atur ha arribat a xifres insòlites i on els treballadors se senten desprotegits, hem volgut preguntar també als ciutadans si sortiríem fora del país a buscar treball. El més segur perquè aquí està fatal i cada cop anem pitjor. No, porque yo trabajo aquí y estoy fija en mi puesto de trabajo, pero por ejemplo mi cuñado lleva 3 años en paro y no encuentra nada, un padre de familia. Pues me gustaría, la verdad. No, yo me quedo aquí, que aquí se está muy bien. Hombre, si se pone la cosa muy chunga, sí. Sí. En ocasions acceptables, sí. Sí, perquè aquí, mirant la situació, estem molt malament i mirant a fora la situació econòmica, jo personalment prefereixo tornar, anar fora d'aquí. No, jo crec que ja no em toca. A ver, yo sí, lo que pasa es que por la situación que tengo no puedo, pero que si pudiera es que no me lo pensaba. Sí, jo de fet de jove ja vaig fer-ho, o sigui que per sort no em fa falta encara, però si les coses es posen bastant xungues, doncs sí, cap problema, m'agradaria a l'estranger. Sí, evidentment. I els que no són tan joves perquè igual tenim canalla i ja no depèn tant de nosaltres, sinó també dels que tenim al darrere nostre, no? Però si no, igual seria una bona solució. Els nostres pares ja van marxar en el seu moment fora d'Espanya, així que igual ens tocaria a nosaltres fer el mateix. Sí, en algun moment sí, però tot i així em resisteixo també a haver de marxar del lloc on jo he vist per poder començar una vida. Acaben de treure el disc Espècies per catalogar i aquesta setmana han passat per Sabadell per promocionar-lo. El grup barceloní Els Amics de les Arts actuaran pròximament a la ciutat, però mentrestant han volgut deixar la seva signatura als sabadellencs. A signar discos, sens dubte, però vam venir a Sabadell a la Sala de la República, em sembla que era. Mític concert. Mític concert, i hi havia més gent que aire allà dintre. Va ser espectacular, va anar molt bé. Venir a Sabadell sí, perquè va ser molt guai i vam tenir molt bona acollida. Bé, doncs molt maco, perquè pensàvem vindrà gent després d'haver fet 2 Barcelones ja aquí a prop i haver fet Tarragona, Lleida, Girona, i sí, la gent està venint, sembla que és una bona hora, tot i ser un dilluns, vull dir que molt i molt contents, sí, la cua no para, no veig si hi ha molta, però no para. El seu disc va sortir a la venda el 14 de febrer per un tema de la discogràfica, res a veure amb el Dia dels Enamorats. Vam dir a l'Àlex, la discogràfica, li vam dir Àlex, el disc el tindrem pel febrer, quan l'hem de treure? I ell va començar a mirar, va dir, doncs guita, aquí i tal, a mi va bé el 14, i vam dir, doncs perfecte, el 14. Llavors vam descobrir que era el Dia dels Enamorats. Que també hem descobert que a Suècia, a Finlàndia, el 14 és el Dia dels Amics. Dels amics. Llavors mira, també és el dia que vam treure el disc. Perquè tu fas cançons, no penses en el global, no? És després que les poses juntes i et surt el disc. I Espècies per catalogar, doncs, un dia l'Edu va venir amb tot un recull de frases que sortien al disc. I una de les que sortia era Espècies per catalogar, i ens semblava que explicava molt bé aquesta idea d'aventura, d'explorador, d'obrir coses noves, d'intentar trobar coses noves, i ens va agradar, per això es va quedar. Aquest disc, clar, si el compares amb Bed and Breakfast, que tenia una sortida de 4 temes a dalt de tot, ja l'1, 4, 3, 3, allò semblava que ja sorties de la cadira. Aquí és un disc que va presentant els temes d'una manera més pausada, hi ha més mitjos temps, potser. Hi ha cançons molt ràpides, tipus Arnolfini, que potser és la més ràpida que hem fet mai Els Amics, però clar, dintre d'un context de tot el disc i també potser d'aquests temes que són més, no sé com dir-ho, potser parles de coses que no parlàvem abans, una mica més profundes, tipus el perdó o la migrant que se'n va, hi ha un trencament familiar. Potser en global sí que potser és una mica més pausat, però bé, cada disc és un disc, és una ànima, és una naturalesa per si sola i requereix del seu moment per escoltar-lo, potser... Mira, hi ha un amic que ens va dir, el vostre disco a mi m'agrada molt dissabtes a la tarda. És un disco de dissabte a la tarda, i això és molt maco, perquè vol dir que és un disc de després de tota la setmana que arribes i tens un rato per escoltar-te'l, no? Llavors, també és un piropo que et diguin això. Els seguidors dels Amics de les Arts van fer cua per emportar-se a casa un autògraf dels 4 integrants de la banda. Doncs des de finals del Breakfast. Vaig començar a conèixer a través del RAC1 que van sortir i a través de les lletres de les cançons, ostres, em van cridar l'atenció i em va començar a agradar bastant. Ella deia, ui, com t'agrada això? Dic, no sé, m'agraden, i llavors va escoltar i ella va dir,
que també li va començar a agradar, i mira, ara el segon disc ja estem enganxats amb ells. Pues mira, la veritat és que els segueixo des del dimarts passat, quan van treure el disc. Ja els coneixia alguna cançó, però dic, anem a comprar-los. Tenia bona pinta aquest nou i me'l vaig comprar. Molt fresca i molt de tu a tu, perquè fan servir també moltes expressions que arriben i és com si poguéssim tenir una conversació amb ells naturalment, saps? També és molt agradable. No sé, les lletres són diferents, no sé, sempre expliquen històries, les noto molt originals i això no sé. El nou disc compta amb la col·laboració del cantautor sabadellenc Pol Cruells com a baixista, que els acompanyarà durant la gira. En Josep i en Pere Orpí, dos coneguts empresaris sabadellencs, s'han proposat promoure la cultura catalana a Sabadell. Per això, aquest diumenge han convidat el grup Macedònia a la ciutat. La banda actuarà a les 6 de la tarda al Teatre La Faràndula. Però no només això, el 2 de març, a les 9 del vespre, Marina Rossell iniciarà la seva gira al Teatre Principal, després de vendre més de 20.000 discs cantant a Mustaki. Camí de totes les olors del gessamí dels meus records d'Alexandria i d'Istanbul. Albert Pla i Pascal Comelade, per la seva banda, representaran el seu espectacle Somiatruites a la Faràndula. Serà el 4 de maig a 2:15 del vespre. Les entrades es poden adquirir ja al Principal, a l'Hotel Orpí i al Corte Inglés de Sabadell. En la escuela de los soñadores. El guanyador del Goya, el millor actor per Obra Paz para los Malvados, José Coronado, ha participat aquests dies en un rodatge a Terrassa. El Parc Audiovisual del municipi ha estat l'escenari d'El Cuerpo, un thriller psicològic que s'estrenarà a finals d'any. L'han acompanyat en el rodatge Belén Rueda, Hugo Silva i Aura Garrido. Dirigida per Oriol Paulo, la pel·lícula comença amb el cadàver d'una dona que desapareix misteriosament sense deixar ni rastre. Un inspector investiga el cas amb l'ajuda del marit de la dona desapareguda. Durant 9 setmanes, els actors treballaran de la mà de la productora Rodar y Rodar, responsable de films com El Orfanato, Los Ojos de Julia i XP3D. Barcelona també acollirà part del rodatge. El 2010 es va gravar Mientras duermes, de Jaume Balagueró, al Parc Audiovisual de Terrassa. Algú ja riu i surt el sol i ja badalla i es pateguen els balcons de flors i sona un vals a les valls adormides mentre trafico el meu enyor que és polissó de valls i vides. Tenen un any de vida i ja han aconseguit que la seva música s'escolti en tots els racons d'internet. Són el grup ripollenc Charango. Acaben de treure el seu primer disc, Benvinguts al llarg viatge, i aquests dies estan de promoció pel Vallès Occidental. Les seves cançons són una barreja de reggae i salsa, però no volen encasellar-se. El seu objectiu és transmetre alegria i bon rotllo. Jo crec que fem cançons i que barregem molts ritmes diferents, molts. Passa pel reggae, per la salsa, pel latin una miqueta, però és el que et deia abans, és una mica l'eina a través de la qual anem a explicar aquestes vivències i inquietuds, que és l'objectiu final de la música que fem. Sobretot el que anem a dir és lo important. Llavors la música són eines, paisatges a través dels quals anem a explicar aquestes històries. El seu disc es pot descarregar gratis a la pàgina web del grup. Diuen que així arriben millor a la gent. A YouTube ja han assolit les 100.000 reproduccions. Res, bàsicament, regalar el disc per internet vol dir que arribi la teva música al màxim de gent possible i que és l'objectiu que tenim, bàsicament, que arribi a tothom. Que els diners no siguin una frontera entre nosaltres i el públic, no? Si gravem el disc i el regalem perquè així arribi a tothom. Ja porten 50 concerts a la seva esquena i pròximament esperen passar per Sabadell. El Vallès hem vingut, però Sabadell no hem vingut mai. Segur que aquest any passem per aquí, no? Sí. Aviam si ens convideu, que hi ha festes guapes aquí a Sabadell, El concert de presentació del disc serà a la Sala Apolo de Barcelona el dimecres 18 d'abril a preus econòmics. L'estrena de la nostra gira, que és el dia 18 d'abril a la Sala Apolo. El preu de les entrades és preu econòmic, o sigui, són 5 euros, perquè una de les coses que ens agrada és que tothom, qui vulgui venir, pugui venir i els diners no siguin un problema. La cançó Vola és la seva carta de presentació.
tot el que tinc, tot el que duc a dins, el que he tret del camí, tot el que el temps m'ha dit. I tu tens tota la màgia. D'on l'has tret? Quin és el secret? Torna'm-la quan no hi ha... Totes les tardes aquí, a Canal Català, Catalunya Opina, a partir de 6:15. Com sempre, la paraula forma part de la nostra actualitat. Ara som-hi, som-hi! Has d'empènyer els pedals amb els peus. Saps fer-ho? Per què ha de tenir tot el poder i els diners dels Carson? Ara nosaltres en traurem profit de tot això. Què vols dir ara? De tot el que té. Mira, mira. M'agrada, Eva. M'agrada molt. Tinc una idea, amor meu. Carson i Carson, advocats. Ayúdame. Cuando surgió la idea de la fundación, no pensé si era oportuna. Pensé que era lo correcto. ¿Por qué no nos lo contaste desde el principio? Con lo mal que lo has tenido que pasar tú sola. Nosotros siempre te vamos a apoyar, hagas lo que hagas. Me han dicho que has presentado una denuncia contra el fiscal jefe por prevaricación. Por una vez he tenido que darte la razón. Había algo extraño en mi nombramiento. He estado en la dirección del GPS de Espinosa. Era una casa abandonada. Tiene demasiados ojos y oídos en todas partes, no solo en este juzgado. Hace 6 días sus padres denunciaron su desaparición. Ha asesinado a un hombre de manera brutal. ¡Es ambulancia, joder! ¿Te obligaban a prostituirte? Un incendio en la guardería de la avenida Reyes Católicos. Te lo diré de forma muy sencilla para que hasta tú puedas entenderlo. Deja en paz a mis hijos. No ens deixarem trepitjar per la caverna. No deixarem que Mourinho ens fiqui el dit a l'ull. Defensarem, com sempre, els interessos del Barça. Aquí a la Ronda, a Canal Català, tenim aquest compromís amb vosaltres. No ens arronsarem, no us arronseu. Que tremoli la central lechera. De dilluns a divendres a les 23:30 us espero a Canal Català. Una tómbola, tómbola, la vida es una tómbola, tómbola, de luz y de color, de luz y de color, y el ritmo de la tómbola, tómbola, y el ritmo de la tómbola. L'anàlisi del partit. Els debats més aferrissats. L'actualitat des del punt de vista més perico. Cada dilluns i cada divendres t'expliquem què passa a l'univers blanc i blau al Canal Català. Torna Pericos Online Televisió, els dilluns i els divendres de 9 a 10 del vespre a Canal Català.